2015. Terres de llegenda. És una fanfàrria cristiana del contestà Francisco Valor Llorens, que formava part de la música de la Capitania Cristiana de la Fila Fides d'Alcoi en 2012. Arenes. També de Francisco Valor. Es tracta d'un ballet moro composat per acompanyar el boato del banderer moro de la Fila Diana de Cosentay en 2001. Foc. És el tercer moviment de les Suite Manises del compositor valencià Antonio de la Asunción Andrés. Un torrós d'argent, original de José Rafael Pascual Vilaplana. És l'obertura per a dolçaines i percussió dedicada a la colla El Terrós de Pedrer, al motiu del seu 25 aniversari. Judit. Ballet moro i primera composició musical de Marcos Verdú, dedicat a la seva neboda i interpretat en la Capitania Judíos d'Alcoi en 2011. Es deixen amb la colla La Morralla, dirigida per Raimon Llobregat.
demanem la presència en l'escenari dels músics de la colla convidada per interpretar conjuntament la cercavila La Morralla. És aquesta una obreta composada pel nostre benvolgut company Rafael Pascual, el Sobre, i que ens la va dedicar i regalar amb molt de carinyo, i nosaltres la vam incorporar com a himne oficial de la colla. Amb tots vostès, la colla Honorat Gil i La Morralla, dirigides per Raimon Llobregat. per fer-los entrega d'un xicotet detall a la colla convidada, amb l'agraïment per la seva participació. Per la sessió del Cine Goya, a nostres familiars i amics i a tot el públic que tan amablement ens han volgut acompanyar en esta vesprada. Una forta abraçada i fins pronter.